Fort aplaudiment per les nostres convidats especials d'aquesta edició, el senyor Raimon Blàsic, del districte de Sant Andreu, la comissió de festes, a la Marisa de la xurreria i a la pròpia parella de l'Esbar Maragall. Ara us demanaríem que féssiu la plaça una miqueta més gran, sisplau. Deixeu entrar els gegants, és el torn.